Avui fem un rap amb albergínia i salsa de pebrot. Comencem la recepta posant una albergínia a escalivar al forn a 200 graus durant uns 40-45 minuts. Seguim amb la recepta fent el sofregit de ceba i quan aquest estigui a punt hi afegim el pebrot. El deixem coure un quart d'hora ben bo abans de ficar-hi el tomàquet. Això ja té bon aspecte i afegim el tomàquet i deixem coure 10 minuts més. Quan tingueu el sofregit així, ja amb el tomàquet concentradet i, parlant de concentradet, hi heu de tirar també una cullerada de tomàquet concentrat, ara ho mulleu amb brou de peix o de verdures i ho deixeu coure un quart d'hora. Amb un quart d'hora jo crec que ja en tindreu prou. I mentrestant anem a veure com està l'albergínia. Com us deia, hem mullat amb el brou, en aquest cas de verdures, ho estem deixant coure, ja portem 5 minuts, ho deixarem coure 10 minuts més, que s'espessi una mica, i després ho passarem pel colador xinès. Ja tenim l'albergínia cuita, la piquem ben picadeta, la posem en un colador perquè deixi anar la seva aigua, que no ens interessa gaire. De moment la reservem així, perquè l'amanirem una miqueta per acompanyar el rap amb la seva salsa de pebrot. Hem passat la salsa primer pel mini pimer i després pel colador xinès. La tornem a posar aquí a la paella per regenerar-la i ara fem el rap a la planxa i després ja muntarem el plat. Fem el rap a la planxa. I aquí tenim el plat acabat, amb la salsa de pebrot per sota, l'albergínia escalivada i el rap a la planxa.